La millora genètica de plantes ha anat permetent al llarg de la història tenir més i millors varietats de plantes i tenim a l'actualitat una alimentació amb una qualitat i una diversitat que no hem tingut mai en la història. Malgrat tot, l'agricultura té per davant uns reptes molt importants, i en particular l'agricultura europea. Estem en una zona de canvi climàtic evident i un país com el nostre tots tenim molt clar que si volem seguir cultivant el delta arròs necessitarem noves varietats més ben adaptades a la sequera, a les altes temperatures, etc. Per tant, la millora genètica de plantes ha de seguir treballant i ens ha de seguir proporcionant millors varietats pel futur. Entre les tècniques que tenim a l'abast han aparegut últimament tècniques que tenen una potència molt gran i que ja s'estan utilitzant en molts països del món. Són les tècniques que es coneixen com a noves tècniques genòmiques, que permeten modificar genomes d'una manera precisa. Les noves tècniques genòmiques són l'última incorporació a la millora genètica de plantes, l'última eina que s'ha incorporat a la millora genètica de plantes i consisteix en tota una sèrie de tècniques que ens permeten modificar els genomes d'una manera diferent de com s'ha fet fins ara, que era aprofitant la variabilitat natural, la mutagènesi o, per exemple, les plantes transgèniques, que vam començar a incorporar a partir dels anys 90, i que, a diferència de les plantes transgèniques, en aquest cas el que es fa és modificar el genoma de la pròpia planta sense afegir un gen forani. Aquestes tècniques ja han permès desenvolupar noves varietats que han donat productes que ja són comercials en molts països del món, a Japó, als Estats Units, a Amèrica del Sud, etc., i que requereixen d'una legislació adequada per poder-se comercialitzar a Europa. A Europa tenim una legislació molt detallada sobre les plantes transgèniques, però aquesta legislació no és directament aplicable en aquestes plantes. Degut a això hi ha un esforç, hi ha hagut un esforç durant aquests últims anys, des de l'any 2018, per desenvolupar una legislació europea que ens permeti, per un costat, utilitzar aquestes tècniques i treure'n els beneficis que podem tenir, i per un altre costat, estar segurs que el que posem al mercat és segur. Aquesta nova legislació, que s'hauria de posar en pràctica el més aviat possible, parteix d'una proposta de la Comissió Europea i que, a partir d'aquest moment, com qualsevol nova legislació a Europa, segueix un doble procés a través del Parlament i a través del Consell. I la setmana passada, finalment, després de 2 anys de discussions, pràcticament 2 anys de discussions, s'ha arribat a una proposta de consens. Aquesta proposta de consens és diferent de la que van arribar al Parlament i, per tant, ara comença el que es coneix com els triàlegs a Europa, que és discussions entre el Consell, el Parlament i la Comissió per arribar a una proposta final de consens que després haurà de ser ratificada pel Parlament i pel Consell. Tot i que els aspectes, diguem, més tècnics o més de detall d'aquesta proposta encara no sabem com seran, perquè el que sí que tant la proposta de la Comissió com el que s'ha aprovat en el Parlament i en el Consell estableix és que hi haurà 2 grups de plantes. Per un costat, les plantes que es coneixeran com a NGT1, New Genomic Techniques 1, un grup de plantes que quedaran excloses de la legislació de l'organisme modificat genèticament a Europa, és a dir, no caldrà fer una anàlisi de risc detallat que suposa una inversió en anys i diners molt important. Com que es consideren equivalents, es sotmetran a la mateixa legislació que aquestes plantes, que vol dir registre de varietats, demostració de que les característiques són noves, estables, etc., però no requereix una anàlisi de risc específic. Aquestes plantes es considera que són equivalents a les convencionals perquè tenen un número de canvis en el seu genoma i d'un tipus que es considera que pot passar de forma espontània. Aquelles plantes que tinguin més canvis en el seu genoma es consideraran NGT2 i les plantes NGT2 hauran de seguir la legislació d'organisme modificat genèticament que hi ha actualment per les plantes transgèniques, tot i que aquesta s'haurà de modificar d'una certa manera perquè aquestes plantes són diferents. Totes les propostes que hi ha sobre la taula, de la Comissió, la del Parlament i la del Consell, coincideixen en treure fora de la legislació d'organismes modificats genèticament aquelles plantes que es considerin equivalents a les convencionals. És a dir, hi haurà un grup de plantes que es podran comercialitzar sense els requeriments que té una planta transgènica. El que no està clar, el que es diferencien les 3 propostes és com definim aquest grup i hi ha petites diferències que són probablement bastant tècniques de com es defineix això. Però hi ha un consens general que hi haurà un grup de plantes que quedarà fora. Les altres coses que queda per decidir és fins a quin punt es poden patentar aquestes plantes
que això és un problema important tant pel possible ús d'aquestes plantes com perquè la legislació de patents és una legislació a part i, per tant, significaria canviar les patents. En aquest cas, podria significar obrir a discussió tot el tema de patents biotecnològiques a Europa, que és molt complex. I després hi ha petits també discrepàncies o diferències en les propostes en quant a quins productes s'haurien d'etiquetar i quins productes no s'haurien d'etiquetar. La qual cosa permetrà, diguem, que s'utilitzin d'una forma molt més, que tinguin un impacte molt més important a l'agricultura europea.